un tema, és un edifici en el qual nosaltres estem com usuaris perquè és patrimoni sindical. En aquest moment només quedem nosaltres. Comissions Obreres, la CGT, ja han marxat i nosaltres estem esperant que se'ns doni una altra ubicació vist les mancances estructurals que té aquest edifici. Hi ha un compromís per part del Ministeri de donar-nos una altra ubicació, que seria la ubicació que es troba al carrer o avinguda Prat de la Riba de Lleida, on estaven abans les instal·lacions de l'INS. La conjuntura sociopolítica del país ens afecta molt directament perquè el canvi de govern del mes de maig ens va endarrerir la data que teníem per fer el canvi o marxar d'aquí, no? Que era al finals d'aquest mes de desembre. Això en aquest moment s'ha quedat sine die. Continuem converses amb el Ministeri. Ens diuen que tenen manca de pressupost, tenen molt bona voluntat, però això no es reflexe en la solució que nosaltres estem demanant, que és sortir d'aquí, sortir amb dignitat i estar en un lloc que sigui l'adient i l'adequat per poder continuar fent la tasca sindical, per continuar atenent els nostres afiliats i afiliades i els nostres delegats i delegades. Aquest edifici té un aïllament amb amianto, un amianto que està degradat. És un amianto que no està ja ni controlat. La xarxa elèctrica no suporta ja la tensió ni l'ús. Per tant, de repens comencen a cremar la instal·lació elèctrica, doncs comença a cremar per diferents llocs. El sistema d'aigua sanitària doncs és antic, no s'ha solucionat i això fa que tinguem reventons cada 2x3 i estem contínuament fent un bypass a la instal·lació. Tenim uns ascensors obsolets amb informes de dient que s'han de canviar, però clar, canviar els ascensors són 140.000 euros, que el Ministeri diu, per què voy a pagar tanto si no, ustedes se van a marxar, però no acabem de marxar. La pregunta és per què hem arribat fins aquí? Per dos motius importantíssims. Això aquí abans està els ministeris, diferents ministeris del govern de l'administració perifèrica de l'Estat, i conforme anàvem marxant, doncs nosaltres anàvem ocupant la part que ens corresponia per percentatge de representació. Per tant, el ministeri aquí no va fer cap inversió de manteniment. Tot la inversió que s'ha fet l'hem tingut que fer nosaltres, i amb menys recursos que té l'administració. I per una altra part, portem 22 anys enganyats per l'Ajuntament de Lleida. Per què? L'Ajuntament de Lleida té un compromís des de fa 22 anys amb l'UGT i les Comissions Obreres per fer una permuta d'aquest edifici per un altre edifici sindical. És a dir, el Ministeri diu, jo me quedo amb aquest edifici i us faré un edifici nou per poder fer la tasca sindical. Això se ratifica cada 4 anys, o s'han anat ratificant cada 4 anys amb el Pacte Social per la Ciutadania, que és un acord entre parts, és a dir, un acord entre l'Ajuntament de Lleida i la UGT i Comissions Obreres de Lleida. Fa 2 anys l'Ajuntament es va despenjar dient que no tenia recursos, que no volia continuar assumint aquest compromís i que no ho veia factible, no ho veia viable i no tenia recursos. I per tant no es faria aquesta permuta. Pues ara ens trobem un edifici vell, malalt, degradat en el tema d'estructura. La nostra voluntat i el nostre desig, tant com a organització, com a executiva i personalment com a secretari general, doncs és a veure si podem, abans del mes de juny, ens podem trobar fora d'aquest edifici que ja no ens pot guardar més temps.